És col·laborador de la revista Mètode, una revista científica on publica diversos articles, i és l'home de les rutes, perquè contínuament podem veure fent alguna ruta per qualsevol lloc. Va, doncs llavors deixem ells, la ruta serà facileta, caminarem per camins bons, no es clavarem per pedreres, és tot camins bons i amples, que no patir. I bé, llavors deixem amb ells i com vulgueu. Bueno, deixa'm començar. Bon dia a tots i totes, i el primer que vull és agrair-vos que estigueu així, però la raó per la que he tornat a pujar a la Font Roja, i és per el manifacet que diu ell, que em va proposar el pujar, i quan me vaig enterar damunt que venia en Dani, doncs ja va ser un regal. Perquè jo vinc un poc a acompanyar i a aportar algo que crec que tinc que dir-vos. Jo ha comentat coses que soc d'Elx i vaig arribar així a aquestes comarques a treballar a la Font Roja. Jo fa 25 anys que vaig començar a treballar així. Per a mi és algo que em vau emocionar, i tornar a fer algo que feia durant molt de temps. Vaig estar quasi 10 anys venint tots els dies recorregant este paratge, i per a mi tornar a estar així va ser recuperar una tasca que es feia i que us asseguré que cada dia que pujava trobava coses noves. Ara ho dirà Dani, jo no he parlat amb ell, no hem quedat en res, no hem acordat que anem a parlar d'això i allò, i aquesta és la meva actitud. Aprofitar-me de com transmitix la passió per el que sap i la natura, i jo senyalar-vos en el dit algunes coses. Però anem a observar-ho tots, o sigui que jo us demano que obrim els sentits i que observem el que tenim així, que molts de vosaltres segur que el conegueu, no sé si tots sou d'Alcoi, que el cas és patrimoni comú dels alcoians, però de tots els valencians i del món, i anem a intentar gaudir de les plantes i de les històries i de tot el que puguem. Aleshores, jo volia deixar-vos clar que estic prou emocionat de tornar a la Font Roja i de viure l'altra vegada com si fos la primera. Aleshores, us contarem el que sabem i ara veureu si sap. És la modèstia personificada. La cosa fonamental és que jo enganye millor. I faig com que no, però no, en l'estar en el francès, que vull dir, és una gotxada. La veritat és que me trobo molt segur, molt bastant. A més, la tornada a un lloc que per a mi representa molt afectivament. Ell és d'Elx, però jo soc d'Alacant ciutat, vull dir. Som dos forasters, per dir-ho d'alguna manera, però que els vincles que tenim així són extraordinaris. Ell acaba de contar els seus, jo venia a contar-li a la meva dona, també, com pujava jo així, d'adolescent i de jove amb mon pare, sobretot tots els anys fem la ruta segura de vindre així, quan el camí era encara de graveta, pujàvem a peu, i era gaudir això, i per a mi té un caràcter emblemàtic, emotiu, suposat, botànic, tot això que anem a contar avui, però en la convicció de que també vosaltres participareu. Perquè molts de vosaltres segur que sabeu coses d'ací, i detalls, anècdotes, històries en els que us demanem que les compartiu. Perquè aquestes són excursions per a compartir. No són excursions, diguem, de la universitat, deixa de que en el mal sentit que a voltes entenem que la universitat uno sap moltíssim i els altres consideren que no saben res. No és això en absolut. En absolut. Nosaltres som conscients que sabem unes coses, però que ens en falta per saber moltíssim i que segur que la gent que hi ha aquí en sap. Per tant, el més transversal, horitzontal, comunicatiu, no tingueu por de preguntar, d'aportar, sobretot també d'aportar. Nosaltres som també esponges, i si sabem alguna cosa és perquè hem tingut la sort de que la gent ens ho diga. Nosaltres no hem nascut ensenyats, nosaltres hem llegit i sobretot hem escoltat molt per a sentir el que la gent volia dir-nos i tenia bo dir-nos-ho. I una de les coses que més agraïm, perquè ho hem parlat una volta, és l'haver estat en gent que a voltes sense estudis te donaven la impressió que eren autèntics catedràtics, que passaves en ells hores i hores i anaves caminant pel camp, pel bosc i demés, i no paraven de dir-te coses i tu dius, però com és possible que jo no hagi sabut veure aquestes persones, per la pràctica que tenen, me fan descobrir
coses extraordinàries que per molts llibres que llegia me quedava a la meitat. I de repent, aquell pastor, aquell llaurador, aquell masero, assentat en una roca, en una pedra, te donava la impressió que era l'autèntic catedràtic, que te donava a conèixer la natura d'una manera en el que vinculava el coneixement en l'afecte. I això és molt important. Vincular coneixement i afecte. Perquè això també va entranya que acabes respectant les coses i entenent que és un patrimoni, com molt bé diria Tònia, comú. No únicament dels alcoians, de tots els valencians i de tot el món. Això és important. I aquí estem en un lloc que des d'aquest punt de vista podríem considerar quasi sagrat. Sagrat no en el sentit únicament religiós, sinó també en el sentit, diguem, de la natura, perquè això s'ha conservat. I en part gràcies a que s'ha entroncat molt bé amb el convenciment que ha tingut aquí la gent durant segles que aquí havia hagut un milagre. Gràcies al milagre, d'alguna manera, la zona va esdevindre sagrada. I gràcies a ser sagrada va adoptar allò que ara diríem una categoria social, que el que ara diem el millor parc natural. Posem els noms pomposos, no? Reserva de la humanitat. En aquella època era dir, és un lloc sagrat. I gràcies a que era un lloc sagrat, s'ha conservat bastant volume i no ha patit el que en altres llocs ha patit la natura, que l'han destrossada.